Tenia amnesia, recollit essències de tija i mitja pàgina d'una metàfora antiga. Allà el sostre no s'aguanta per les bigues. Tu faries, recito versos de santeria. Em pensava que me'l sabia, el repeteixo fins que les 9:15 tenen fins a 44, estaran per allà divertint-se. La pell s'esquinça però les forces es mantenen. Es comença a descomposar tot, sospiten de Venom. Venen de fora, sempre de fora, de quilòmetres. Per això saben que a l'autovia hi ha videocàmeres. S'han criat en el conglomerat, tenen moltíssim a perdre perquè són pares de família i les possibilitats oscil·len entre mantenir una feina o perseguir una utopia. Tornaré a casa algun dia, estic fora, hores mortes, coloms que semblen persones, caminen més que volen. Hold up, hold up, hold up. Per si venen 4 convidats, els hi ha preparat un llit a l'habitació que reserva és hospitalari, i no només perquè la seva religió li mani. Renta els peus i dona de menjar a tots els pilgrims. Va mirar el seu fill als ulls i li va dir creix. No tenien més consells, estaven rodejats de trash. Menshid Nasser no recorda com va ser, espera escapar-se. Gana, febre, malalties en aquest ordre, però té bons contactes a l'Slaughter House. Pot alimentar els seus fills tirada de daus, carregats per misses en mesquites i palaus. Confio, optimisme de criu, parla crioll i l'escriu a nivell nadiu. Forma part d'una criu barra mare, se sent camarada, recorda més la iniciació que el bateig de les germanes. En aquella iniciació va rebre cops sobretot al costat esquerre, a la galta, i té una cicatriu a la cella que li fa mal cada cop que ho recorda. Jure. Ei. Les pedres de bismut l'eviten també, simfonies de gent bé. Tinc espasmes a ritme de candomblé. Veus que no m'omplen, diuen surt de casa i compra. Gaudeixo de la rampa, em deixo anar a les rampes. Buscava algun tipus d'amagatall a la pampa, però les alpaques no es domestiquen així com així s'escapen. Em vaig guanyar 44 grapes per acostar-m'hi de 4 grapes, zero me visites. Les rodes d'una Volkswagen hippie em passen per sobre i em torno líquid. Bad tripping, reso estat o estic i li demano al xaman que m'ho expliqui. Et faig perduda quan estigui, pick me up. Últimament sento com si hagués nascut a l'espai que es crea entre les paulles d'un mamut i se m'observa com si fos un espècimen que es conserva menys de 150 a les plantes de criogènia. Estic estalviant per anar a Nigèria fins que em sembli familiar, perquè tinc un germà de Namíbia i vivia Millions of civilians en quad, el llum de davant atenuat, respect the drop.